I per això nosaltres som una ciutat que ens hem ofert per ser una ciutat laboratori, on la indústria testi els nostres productes, on els ciutadans vagin també tastant el que representa, ara ho dèiem, no? En lloc de gasolinera, doncs aquí és una electrolinera. Aquí hi ha, per tant, l'expressió d'un futur, d'una aposta molt important, però que, a més, ens ha d'ajudar a combatre la crisi, a través de la innovació, a generar noves apostes industrials. De manera que és una gran solució pel nostre futur, però és una gran resposta en el present, en els interrogants que sobre moltes indústries tenim en el present. Jo amb aquest cotxe vaig entrar fa pocs mesos conduint-lo amb una conducció que he de dir que és nova, perquè és silenciosa, tan silenciosa que la ciutat també s'ha d'anar adaptant, que fa menys soroll, menys contaminació acústica, que també, efectivament, doncs ens ajuda a millorar la qualitat ambiental de la nostra ciutat. De benzina.